Respon el president de la Generalitat. Senyora Arribadas, jo ja sóc al Parlament. No sé si m'acaba de veure, però jo ja hi sóc i estic responent a totes les preguntes que vostès em demanen. I sempre que els grups parlamentaris es posin d'acord que he de compareixer, compareixeré. No he declinat mai cap invitació d'un grup parlamentari del Parlament de Catalunya que se m'adreci formalment a compareixer al Parlament. De fet, ho faré a petició pròpia d'aquí uns minuts quan et comparegui per explicar la remodelació del govern. Gràcies, president.